ser iguals, tots podem ser diferents i tots som tan semblants. A través d'aquest pas no te'n farà mirar. Endavant que el Super 3 t'està esperant. Benvinguts al club. Benvinguts. I és que Cap Roig és per tots els públics. Aquest passat cap de setmana els més petits van gaudir d'un espectacle que enguany està de celebració. El Club Super 3 va actuar divendres i dissabte damunt l'escenari del Cap Roig, coincidint amb la celebració dels 25 anys. El Super 3 va presentar un espectacle amb la música del nou disc Arcandú i les cançons de sempre amb un show mai vist representat pels SP3. Els més menuts van ballar i cantar les cançons dels seus personatges preferits i van poder gaudir en directe d'en Doraemon, en Nobita, la Shizuka, l'Abella Maia, el Fruski, també de la Lila, l'Àlex, d'en Pau, la Lila, la Mildred. No sé, perquè m'agrada l'esport i a ella també. Perquè canta molt bé, perquè canta sobre els animals. Doncs perquè es va triar d'aquest, em sembla que vaig escoltar per la tele, que es va triar com de record del mons dels dibuixos una aranya, i a mi també m'agrada aquella aranya de mascota, la Mildred, sí. Perquè pot anar al món dels dibuixos. Perquè és molt peluda. Perquè té una aranya molt maca i perquè m'encanta el seu vestit i el seu caràcter. Doncs és molt esportista i sempre és positiva i m'agrada molt i no sé, sempre ha sigut la meva preferida. També puc fer aventures i és superguai. La meva cançó preferida és la de la Lila. La d'Arcandú. La de Uno, no tinc por. Tu? Superesmorza. La meva cançó favorita és la del Cucu Panda. No pot ser l'amic que espera, tot a punt posat a segur, preparat per apropar-nos. En motiu del 25è aniversari no va faltar un petit homenatge als personatges que van començar la història del club. Els pares van ser els que més van gaudir d'aquest moment, que els va portar records d'infància. Personatges com en Petri, la Nets, la Notiprès i en Magazero, i mascotes com en Supermai i en Tomàtic van aparèixer a la pantalla del Cap Roig. M'agrada molt. Molt divertit. A la primera cançó quan han cantat. La de no tinc por. Arcandú, perquè és amb la que vam salvar la Lila. Arcandú. Totes les cançons. Jo sí, era la primera vegada. La segona. A Cap Roig sí, però a la festa ja hi hem anat dos. Sí. Amb la meva mare i els meus dos germans. Des de l'inici el públic va seguir les cançons dels SP3 i l'espectacle va acabar amb una gran festa on tots els súpers van ajudar a bufar les espelmes dels 25 anys.